Benvingudes i benvinguts tots una vegada més al nostre canal de YouTube. Recordeu que si us agrada l'astrologia, si us agrada el nostre contingut, donar-li like a aquest vídeo, compartir-los i sobretot subscriviu-vos al nostre canal. Recordeu donar-li a la campaneta perquè així us informarà el canal YouTube cada vegada que publiquem un vídeo i així no us perdreu res del nostre contingut. Avui faig aquest vídeo per parlar una mica sobre la lluna en la carta natal infantil, d'acord? Tots els pares i totes les mares ens preocupem molt dels nostres fills, d'acompanyar-los de la millor manera possible, de ser un suport per ells i no un impediment, de ser una mica una palanca i proporcionar-los l'entorn més favorable perquè ells es puguin desplegar i puguin desenvolupar totes les seves capacitats, tots els seus talents i tot el seu propòsit de vida. Nosaltres oferim la lectura d'una carta natal infantil i també oferim les sessions de sinastria familiar perquè pugueu veure quines compatibilitats, quins reptes i quins desafiaments us heu vingut a trobar a la vida amb els vostres fills i filles. Les nostres lectures de carta natal infantil s'allunyen molt de ser pronòstics o perquè vosaltres vulgueu condicionar la vida dels vostres fills i filles. Nosaltres el que us proposem amb aquestes lectures de carta natal infantil és simplement que prengueu consciència de com és la llavor, com és el vostre fill o filla i quines són les àrees d'experiència, quina és les possibilitats o allò més possible que vingui a voler-se manifestar en la seva vida, perquè vosaltres pugueu estar pendents i atents i pugueu donar suport i afavorir un entorn ideal i més adequat per ells i elles. D'acord? Llavors, amb el propòsit d'aquest vídeo, el que vull fer és parlar una mica, donar-vos uns consells perquè pugueu ja detectar d'una manera molt breu i molt concreta, molt general, quines àrees, quins temes, quines necessitats poden començar a tenir, perquè vosaltres a partir d'aquí ja tingueu algunes nocions, d'acord? Heu de recordar que això és molt general i que si voleu aprofundir més heu de fer la seva sessió de carta natal. Ells no cal que estiguin presents, és per vosaltres, d'acord? Perquè vosaltres comenceu a tenir més eines, perquè ara descriuré a trets generals el que és una lluna per elements, descriurem les llunes de foc, les llunes de terra, les llunes d'aire i les llunes d'aigua, descriurem breument cadascuna quines característiques principals tindrien, però si voleu aprofundir en el vostre fill o filla haurem de tenir en compte la carta natal completa, quin signe solar tenen, a quina casa està la lluna, quins aspectes hi ha a ells, quins diàlegs interns hi ha, quines són les cases per l'àrea d'experiència i a part nosaltres amb les sessions infantils el que tenim en compte són orígens de la família, pors, memòries de l'úter, pors inconscients, registre de la mare, molts altres factors. Això són pinzellades per començar-vos a orientar i a donar pistes, d'acord? Recordeu que si us interessa tenir una sessió de carta amb mi o amb el Sergi, podeu entrar al nostre web astrocat.cat, entrar a serveis i mirar si us interessa més fer una carta natal infantil o fer la sinastria familiar. Allà tindreu el calendari i podeu trobar una sessió al dia i hora que a vosaltres us vagi millor i que nosaltres tinguem disponibilitat. Doncs bé, comencem a descriure de forma general els elements, la lluna per elements i anem veient quines característiques tindrien. Començarem descrivint les llunes que estan en els signes de foc. Els signes de foc quins són? Doncs tenim Àries, tenim Leo i tenim Sagitari. Quins trets característics tenen aquests nens, aquests infants de naixement, Quina energia inicial comencen a desplegar? Doncs l'energia del foc dona molta vitalitat i molt d'entusiasme. Són infants que generalment busquen acció, també independència, afirmar-se, tenen una necessitat d'expressió personal i creativa molt gran, i sobretot estan molt motivats per temes que els suposin una aventura o un desafiament.
d'acord? Els que tindrien lluna a Àries. Els infants amb lluna a Àries, els 4 punts característics que podríem dir d'un infant amb lluna a Àries és que són molt energètics i molt actius, val? Són també molt impacients i necessiten la competitivitat en el seu entorn, val? Per tant, és possible que amb aquesta competitivitat busquin també una mica el conflicte, el repte, val? Necessiten molta independència, molta espai per poder desenvolupar-se de forma autònoma, val? I poden avorrir-se fàcilment de la rutina. D'acord? Els infants amb lluna lleó són molt expressius i molt dramàtics, podríem dir. Expressen les seves emocions d'una forma molt expressiva, amb molt de teatre, diguéssim, val? També hi ha normalment desitgen, necessiten ser el centre d'atenció. Llavors faran el possible per aconseguir aquesta atenció, sigui de forma positiva o negativa, volen l'atenció. De totes maneres, també són super generosos i super afectuosos. Necessiten i demostren molt el carinyo. I el que hem comentat, necessiten, com que volen ser el centre d'atenció, és perquè necessiten ser reconeguts i els encanta ser elogiats per l'entorn i per tot el que fan. D'acord? I les llunes a Sagitari. Les llunes a Sagitari són nens i nenes molt optimistes i amb un punt d'aventura. Els encanta tot lo nou, els reptes, tot el que suposi una novetat que els hi pugui ampliar horitzons i fer conèixer coses noves. Són super curiosos, super ansiosos d'aprendre coses noves i també els dona un punt d'impaciència. Llavors, són infants que necessiten llibertat i molt d'espai, no fronteres, per poder explorar, expandir, créixer, córrer, Llavors, això fa que a vegades siguin molt inquiets i que puguin arribar a dispersar-se i no estar focalitzats perquè tenen tendència a obrir, a que tot viure-ho en gros, Seguim. Les llunes en el signe de terra. Les llunes del signe de terra són Taure, Verge i Capricorn. Quins trets en comú tenen les llunes de terra? Doncs són persones que tenen una necessitat de buscar seguretat i estabilitat emocional. Necessiten també un entorn físic que sigui còmode, que sigui segur. Tenen tendència a ser bastant pràctiques, bastant realistes en el que fan el seu enfoc emocional, d'acord? I valoren molt la rutina i l'estructura. La rutina, que havíem dit que foc potser s'avorreix de la rutina, en el cas de les llunes de terra necessiten rutina i estructura per sentir-se segures, d'acord? Llavors, la lluna de Taure. La lluna de Taure, quines característiques té un nen o una nena amb lluna de Taure? Doncs són infants bastant estables i bastant tranquils. Acostumen a ser nens i nenes que sempre tenen gana. Sempre i gaudeixen del menjar, gaudeixen amb les mans. Això acostuma a ser general amb els nens, no d'embrutar-se, però els nens amb lluna de Taure veureu que tenen un goig especial amb l'alimentació. Són super afectuosos i super carinyosos, són abraçables, i aquests nens necessiten seguretat, rutines i pautes que els hi recordin i els hi donin estabilitat i estructura a la seva vida. Els nens i les nenes amb la lluna Verge. Doncs són nens i nenes bastant analítics i molt observadors. Són ja nens amb trets característics ja com adults. Són molt perfeccionistes, són molt detallistes. Necessiten tenir un ambient ordenat i estructurat. Són nens i nenes que acostumen a ser bastant meticulosos, bastant cuidadosos amb el seu entorn, amb el seu joc, amb la seva roba. No són molt destralers, I alhora, com que ells cuiden molt el detall i el perfeccionisme, això els hi pot donar una personalitat un pèl tímida i reservada, perquè abans d'obrir-se i expressar-se tal qual són, necessiten conèixer bé quin és
quin és el seu lloc dins l'entorn que estan ocupant. D'acord? I els nens i nenes amb la lluna a Capricorn. Són nens i nenes que ja de ben petits tenen una tendència molt responsable i molt madura per la seva edat. Val? També són nens i nenes amb molta ambició i molta determinació ja de petits. Se'ls veu una serietat i una responsabilitat fora del normal per la seva edat. Això també els dona una semblança als nens amb lluna verge, que els dona un punt de reservats, de continguts, no molt cap enfora de petits. I necessiten sentir-se útils i ben valorats, perquè això els hi dona confort, d'acord? Seguim amb les llunes d'aire. Les llunes d'aire són 3 també i són bessons, balança i aquari. Quins serien els trets característics i comuns dels nens i nenes amb la lluna en el signe d'aire? Doncs són persones que necessitaran processar les seves emocions a través del pensament, a través de la comunicació. Val? Per tant, necessiten una estimulació mental i social molt habitual. Val? Necessiten contacte, necessiten parlar, necessiten xerrar, necessiten relacionar-se. Val? Són molt sociables i disfruten de les interaccions socials amb altres nens i nenes. Val? Llavors, són nens i nenes que una característica que tenen tots és que poden ser una mica desapegados, no s'enganxen emocionalment. Val? Altres nens tenen molta independència. Val? No busquen ser emocionalment vinculat amb un altre nen i estar inseparables. Els agrada aquesta llibertat de moviment. Val? I volen entendre els seus sentiments, el que els hi passa dins, des de la ment, val? De manera lògica, racionalitzar les emocions. D'acord? Això serien els trets generals. Passem als nens que tenen ja en concret la lluna a bessons, no? Quina característica tenen aquests nens i nenes? Doncs són nens i nenes que són molt curiosos i molt comunicatius, són xerraires, són parlanxins, val? Són molt intel·ligents, molt ràpids a l'hora d'aprendre coses noves. Val? Això els dona un punt de nerviosisme, no? D'inquietud. I llavors la manera de satisfer les seves necessitats és a través de molt d'estímul mental i varietat en el seu entorn. Val? No només un joc, doncs donar-los diferents opcions perquè puguin nodrir-se. Els nens amb lluna a balança són nens o nenes molt sociables i encantadors. Val? Els agrada trobar harmonia en l'entorn, justícia, que tothom estigui bé al seu voltant, no crear discòrdia, val? Busquen equilibri i necessiten equilibri i relacions harmonioses. Valoren molt que l'ambient estigui tothom bé. Val? Un tret característic també d'aquests nens és que són molt indecisos. Busquen també, se'n van molt a la ment a valorar moltes opcions i moltes vegades els hi pot costar prendre una decisió perquè les valoren totes i no volen deixar perdre res. D'acord? I la lluna a Aquari tindríem uns infants, uns nens i unes nenes amb característiques de ser més independents. Val? Buscar sempre una originalitat, són un punt diferent, busquen una mica una innovació, són un punt excèntrics, val? Necessiten sentir-se lliures i aquesta llibertat la busquen en el ser un punt diferent, un punt raro, un punt friqui. Val? I també tenen aquesta seria la lluna Aquari, seria com aquesta que busca més llibertat en el vincle i que podria semblar menys apegada a altres, val? Que com que no li costa, prefereix no vincular-se massa amb els seus amics i tenir aquesta llibertat perquè així no perd la seva identitat. D'acord? I les llunes d'aigua. Els elements d'aigua tindríem cranc, escorpí i peixos. Quina personalitat i quins trets característics tenen en comú les llunes d'aigua? Doncs són
nens i nenes profundament connectats a les seves emocions. Són nens i nenes molt intuïtius i molt empàtics, tant amb els seus sentiments com amb els altres. Llavors necessiten tenir entorns emocionalment segurs i comprensius. També són nens i nenes que poden tenir una imaginació desmesurada i estar molt sensibles al seu entorn. Són esponges emocionals. És molt important pels pares i mares tenir aquesta informació, sobretot la de tots els nens i nenes, però els nens i nenes amb llunes d'aigua hem de cuidar molt el seu entorn, molt el que els impregna, perquè després necessiten drenar-ho. I molts cops somatitzen emocions de l'exterior. D'acord? Si ens fixem en els nens i nenes amb la lluna cranc, els punts característics serien, són molt sensibles i molt emotius, són nens i nenes supercarinyosos i molt protectors amb el seu nucli d'amics, amb la seva família, amb el que ells consideren casa, família, tribu. Són molt, a diferència de les llunes a Aquari, que acabem de dir, estan molt enganxats a la família, a la mare, ells necessiten sentiment de pertinença. Necessiten sentir-se segurs i estimats dins d'aquest cercle tancat familiar, tribu, que ells consideren casa. Després tindríem els nens i nenes amb la lluna a Escorpí. Aquests nens i nenes poden ser molt intensos i apassionats a nivell emocional. Per tant, poden tenir punts de gelosia o possessivitat. Els agrada molt aprofundir en les emocions i d'aquí la intensitat emocional, perquè volen anar més enllà en l'emoció. També aquests nens i nenes acostumen a tenir un punt característic de misteri i són un punt reservat. Són nens i nenes que són emocionalment també molt intuïtius o molt fèrtils i, per tant, creuen que els altres tenen aquest mateix talent i això els fa estar reservats o tenir una actitud més tancada per por a que pugui la gent descobrir una mica què és el que els hi passa per dins. I tenim, per acabar, la lluna a Peixos. La lluna a Peixos és una lluna ultra, hiper imaginativa i somiadora. És, diguéssim, la lluna més empàtica de totes i més imaginativa i més compassiva. És una lluna que estima i abraça tot i a tothom. Llavors això la fa molt sensible i molt susceptible. És la lluna més impermeable de l'ambient i de l'entorn, per tant és molt important cuidar aquest entorn i saber posar límits a les emocions. Llavors necessiten un ambient tranquil i comprensiu que sàpiga que aquests nens poden a vegades sentir tanta emoció que es desbordin i tenir unes sortides emocionals potser exagerades, però que ells no entenen, per tant no buscar preguntar i deixar que drenin, perquè així netegen. Ara hem fet un repàs dels 4 elements de la lluna, després hem fet també una mica una explicació detallada de totes les llunes, però us recordo, teniu a la vostra disponibilitat l'opció de fer una carta natal infantil i aprofundir i veure quins matisos té cada nen i cada nena, perquè aquí hem parlat de la lluna arquetípica, diguéssim, lluna i signe, però faltaria veure la casa, faltaria veure els aspectes, faltaria veure les conjuncions, quins aspectes hi ha entremig per acabar de definir, per matitzar bé i aprofundir en aquesta lluna. Ja us dic, amb aquesta informació és perquè comenceu a tenir pistes sobre quines coses heu de tenir en compte a l'hora d'acompanyar els vostres fills i filles. Si sou membres del club, us recordo que dins del club teniu el taller de les llunes. Són 2 hores de taller cada lluna i he dedicat uns 10-15 minuts. Per tant, us recomano que si sou del club i si no feu ús del club, és una subscripció de 10 euros al mes i a dintre tindreu contingut valuosíssim com el taller de les llunes, que tot això que he explicat allà ho amplio a 2 hores amb el PDF
dels apunts que vaig compartir amb les noies que van fer el curs en directe. D'acord? Si necessiteu fer-me qualsevol consulta, qualsevol dubte, ens podeu trobar tant a mi com al sergi@astrocat.cat. També ens podeu deixar un comentari aquí. Recordeu donar like, subscriviu-vos al canal, doneu-li a la campaneta per seguir rebent novetats nostres en el vostre perfil.